Scusate. Anche altrimenti a nulla. Targata Favani. També un rècord que tenia un altre atleta del Regne Unit, concretament en Robert Todd, que tenia un rècord de l'any 2005, de fa 13 anys, amb un temps de 45-71, per tant, rècord de l'estat. 45-71, from 2005, so congratulations for the new setting record to Rabba Yosef. Male and female, you go to the center of the pavilion for the medals and everything else we need right now. Els 400 metres masculins i femenins, i informar-vos que si algú ha perdut un mòbil marca Huawei, el tindrem a la disposició. So please recall for it. We are waiting for the male contestant. Procedim a fer el lliurament de medalles dels 400 metres absoluts masculins. Som-hi, doncs.